el manifest del món de l'esport per a l'eliminació de la violència envers les dones. Des de la nostra entitat i des del món de l'esport, ens atenim al manifest institucional per a l'eliminació de la violència envers les dones. Volem denunciar i lluitar contra la violència masclista, les violacions, les agressions sexuals, l'assetjament, el tràfic i l'explotació de dones, perquè ens cal educar, saber i reconèixer la necessitat que tots tenim de viure en llibertat sense riscos per a la nostra integritat física i per als nostres cossos. Necessitem més recursos i esforç perquè totes les dones en institucions de violència masclista puguin trencar el silenci, se puguin sortir i recuperar-se. Necessitem prevenció perquè la violència no sigui una opció vàlida a les relacions de parella. Necessitem més professionals especialitzats en l'atenció a filles i fills de dones que han patit violència perquè el futur de casa nostra sigui un país lliure de violència masclista. Des de la nostra entitat ens comprometem a avançar la construcció d'una societat i un esport que camini o amb uns valors allunyats a qualsevol tipus de violència. Des del respecte, el treball, l'equip, la lluita, l'esforç i la superació. Un compromís basat en una visió integral d'abordatge de les violències sexuals. També en l'esport i en la voluntat d'explicar què són. Perquè no volem més violència contra les dones, perquè tenim dret a ser nenes i dones lliures. Contra cap dona, contra cap nena, ni a l'esport ni enlloc.